Un any més, la Biblioteca de Montornès del Vallès acull la Revetlla de Sant Jordi. Enguany se celebra la 8a edició de la mà del cantautor vallesà Jaume Arnella, qui ha apropat la cultura de les cançons de taverna a través d'unes cantades conjuntes. Un acte que posa en valor el patrimoni musical tradicional i on també ha estat present la cervesa tradicional i, per descomptat, un dels grans protagonistes de Sant Jordi, els llibres. Això és una cosa senzilla i divertida, també, perquè aquí hi ha moltes cançons tradicionals que són, és un patrimoni que l'hem d'anar gustant, no saber que existeix només, sinó gustar-lo, i això és el que farem aquí.